Hola a tothom, rescatem gairebé de l'oblit el nostre camí primitiu de l'agost de 2023. Volem compartir amb tu aquesta aventura senderista entre Oviedo i Santiago. En total, 332 quilòmetres en 13 dies. Queda't i t'explicarem aquest repte personal, així com alguns consells molt útils per afrontar aquesta experiència vital que recomanem fer almenys un cop a la vida. Ens explicava que per ser la primera etapa hi havia hagut fins llavors bastant asfalt, però ara, com podeu veure, estem en una zona molt maca. Vinga, petonets a tothom! Com a aspecte negatiu d'aquesta primera etapa, destacarem la presència de bastant asfalt, més o menys un 30% del total de l'etapa. Pel contrari, aspectes positius, la resta de l'etapa va transcórrer per paratges naturals de gran bellesa i també destacarem que la temperatura aquell dia va ser molt agradable per trobar-nos al mes d'agost. El nostre primer consell fa referència al material i a la roba. No t'oblidis de seguir la màxima menys és més. La nostra motxilla pesava 7 quilos, aigua a part. Portaven 3 mudes de roba i 2 pantalons de trekking. Per als més fredolics, recomanem que un dels pantalons sigui llarg però en cremallera per convertir-lo en curt durant les hores de més calor. Pensa que a Astúries i Galícia, les primeres hores del matí i al vespre poden ser bastant fresques, inclús a l'agost. També, a part, portaven un impermeable i un botiquí. Capítol especial són els mitjons i el calçat. En dos casos, vàrem optar per material de trail running. Respecte als mitjons, van triar que fossin de llana merino, de gruix lleuger, que transpiren bé i absorbeixen l'humitat. Prioritza models amb coixinat estratègic a talons i dits per evitar butllofes, sense costures i d'alçada mitjana. Respecte a les bambes o botes, sense Gore-Tex per permetre una major transpiració. Si tens turmells sensibles, et recomanem que siguin de mitjana alçada o canya mitjana. Refrescando los pies. ¿A que se me cae? ¡Uy! Ahora faccio una foto tu con la cámara. ¡Qué maravilla! Hombre, esto no tiene precio. Oh. Y vaya, ¿eh? Sí, vais a gustar. No es el Pont Quai, pero Pero bueno, el puente del río es el puente del río Kwai. eso. Ese es el Nalón. Així està el pati. Sembla que és de nit,
amb aquesta boira per de dins el bosc. Una passada, però és un bosc, bueno, és una passada. I aquí només pugem, i pugem, i pugem. Tots són pujades, hòstia. Quan toqui baixar veuràs. Bueno, bon dia. Aquí estem de camí entre Cornellana i Sales. Uns quants peregrins aquí rere nostre. I bueno, un dia bastant bo perquè no fa gaire sol. I bueno, s'agraeix molt, temperatures molt agradables. I bueno, dia 3, avui toca Sales Tineo. I bueno, mentre esperem aquí a que ens donin d'esmorzar, perquè resulta que en 8 quilòmetres més o manco no hi ha cap servei, així que més val esperar i esmorzar una mica calentet. A veure què tal se'ns depara el dia avui. Anaven caminant per una antiga i vella calçada romana, van veure un desviament cap a la cascada de Nonaya, a 250 metres, per una baixada força inclinada. L'objectiu era veure aquesta cascada que pel mes en què estàvem portava força aigua. Era. Bonito, agua, cascada. Coño, un oso. Ara faré foto, Vale, aquí no estamos. Aquí som a Tineo. Hem tingut un dia
que Déu-n'hi-do, de pluja, fresquet, vent i tal, així que avui plat de cullera. Julio no s'ha queixat i diu que sí, que està d'acord, així que no hace falta decir nada más. Bé, dia 4, divendres, dia 4 d'agost 2023 i bé, un dia més lleganyut, boira, una pluja una mica més, bueno, suau, lo que llaman aquí cierzo, y un peregrino de muchos que per aquí bon matinador. I bueno, realment el camí avui també està resultant ser molt maco, molt xulo, sobretot, però bueno, com veieu pel paisatge, oi? Poc gens ni mica d'asfalt i bueno, molt màgic, realment. Nosaltres, fer un camí de Santiago, el que sigui, implica no dur pressa, deixar-se portar i agafar desviaments a llocs on la natura i la història ens parlen. Almenys, aquesta és la nostra filosofia d'un bon camí. Segon consell per un exitós camí de Santiago. Com evitar les temudes bullofes. Permeteu-me que abans d'aquest segon consell pel camí us parli d'un bon amic d'en Julio, qui va ser la persona que ens va donar aquest consell. El seu nom és Ovidio, un cardiòleg retirat que ha fet 25 camins de Santiago o més i gairebé tothom el coneix perquè feia de samarità per sa gent que ho necessitava. Vagi des d'aquí el nostre més sentit respecte i admiració per Ovidio i la seva tasca altruista pels camins de Santiago. Un veritable peregrí i heroi per a tants peregrins que van tindre la sort de trobar-se'l. I bé, el consell per evitar bullofes que Ovidio li va dir a Julio per evitar l'aparició de bullofes no és el que la majoria pensa, l'ús de vaselina, sinó d'una pomada que molts tenim a casa, el Vicks Vaporub. Cada matí, abans de començar a caminar, ens aplicaven una bona dosi d'aquesta pomada als peus i així arribarem a Santiago sense cap bullofa. Des d'aquí, li donem les gràcies a Ovidio per aquest consell molt eficaç. Caballero, que mire, realmente lo que estamos tomando es lo que ellos quieren. Oh, desde luego. Ahora mismo usted cree que hay una gente en las zonas del sur de España, de Valencia, por abajo, por la Sandía, a 0,5 céntimos. Cuando está a 1,59. Y las tienen que tirar todas, ¿Tú te crees? ¿Qué pasa contigo? Esto lo arregla, pues, ¿Qué pasa contigo? Este es el sector Sí, empresario. parece que quiere que le tires la pelota, sí. Lo primero que le arregla es el empresario. Segundo, Oye, hay otra ahí. que digamos, pues esto no va, no es rentable. Porque usted cree que una gente que tenga 300 vacas paga 10.000 euros de energía al mes. 10.000 euros, más a lo mejor 15 o 20 euros de piensos, de forrajes, más veterinaria.
Bueno, dia 5 i aquí estem al principi de lo que avui serà la ruta dels hospitals, l'etapa reina del camí primitivo, aquí amb el company. I bueno, el dia realment promet, sembla que... Però feia fred, eh? Sí, feia fresqueta, sí, bastanta. Però bueno, aquí som, la boira es veu allà al fons i res, a disfrutar d'un dia de muntanya del camí. Muntanya pura. Sí, pura i dura serà. Aquí portaven 1,5 quilòmetres de pujada amb unes vistes dels pics d'Europa al fons impressionants. També dir que a aquesta alçada de l'etapa es podien observar algunes zones cremades pel foc. Como quemados estamos nosotros de caminar. Què, nano? Bueno, bon dia, pues escolta, no defrauda aquesta etapa d'avui, Espectacular aquest camí. Venim d'allà baix, I encara ens queda pujar, bueno, pues, bastant més de la meitat. Bon dia a tothom. Aquí Julio, que va liderant una mica el ramat, que l'està... Bueno, s'ha aturat una mica, però havia un moment que... Un torito, que no era vaca, que... Ens ha imposat una mica de respecte, sí. I allà està Sí, la pujada que, bueno, que sí o sí... Farem una toma. Sí, exacte. És impressionant aquesta pujada. Comencem la primera pujada forta. Per allà van uns quants peregrins i aquí, en un vídeo, la sensació que té això no és tanta. No ho sembla, però és molt inclinada, molt. Doncs... Jo el gravo mentre puja perquè veieu la inclinació i ara ell, quan arribi, em filmarà a mi acabant de pujar, perquè es dongui, perquè tingueu una idea de la inclinació que té. Vinga.
Què, Julio? Brillo, eh? Sí. Sembla curta, però... Ah, vale. Déu-n'hi-do, sí. Aquesta ja és un repetxo bastant seriós, ja, sí. Jo digo, coño, sí que em falta per arribar, digo, millor que pari també una mica sí. ja. Vinga, que ja queda menys. Tercer consell, si optes per fer aquesta etapa per la variant d'hospitals, porta prou aigua perquè no hi ha cap servei en quilòmetres. Nosaltres portàrem 2,5 litres i va ser suficient. L'altra variant passa pel poble de Pola d'Allende i ahir sí que hi ha serveis. Totes dues variants, però, es troben al Port del Palo, a 1.146 metres, abans de continuar cap a Verducedo, convertint-se en el port de muntanya més alt de tot el camí primitiu. Bé, avui toca dia emboirat. El que no teníem ahir, ho tenim avui. En teoria, aquesta banda a la dreta ha d'haver-hi un embassament allà baix de tot, però el dia ha despertat com ha despertat i té el seu encant, anar caminant així enmig de la boira, però bé, no podem disfrutar tant de les vistes avui. Però bueno, la temperatura és força agradable, això sí. I és que no ens cansarem de repetir-ho, però com veieu a les imatges, el temps d'un dia per l'altre pot variar moltíssim, inclús en el mes d'agost. A l'etapa anterior van tindre una sort increïble per fer hospitals. Va fer un temps meravellós. Avui, anant cap a Grandes de Salimer, no es veu res en absolut. Una boira supertancada. Què hi farem? Bueno, empieza a despejar un poquito
Ahí tenemos el río. ¿Qué río era? Bueno, no acuerdo, luego lo miro. Y la verdad es que sí, que está guay. Ahora empieza a verse. La bajada es complicadilla, pero vamos, muy bien. Una pasada. Allá está Grandas de Salime. Ya te he hecho una foto, ahora un vídeo, di algo. Oscar, chavo. Todos menos tú, pero algún día vendrás. Hasta luego. No sé quin camí dels dos serà, però vull pensar que serà el de l'esquerra. Tu què dius, Julio? No ho sé, però els dos em toquen molt els collons perquè són una pujada impressionant, Sí, però bueno, una més tranquil·la, l'altra... Que sigui l'esquerra. Sí, oi? Bueno, ara ho sabrem aviat. Sí, sí, sí. Ha d'estar mirant allà perquè ja estem a Galícia, collons. Sí, no sé què ha passat, Estan equivocada aquesta gent. Astúries era, així era Astúries, però a Galícia era a l'inrevés. Harto me tienen, harto me tienen con tanta confusión.
especial pels peregrins i peregrines que ens varen anar trobant pel camí i amb els que varen compartir tota o part d'alguna de les etapes, com en el cas d'avui. Aquí veieu a l'Eva, el Pablo i el David, amb qui compartiren gairebé tota l'etapa. L'Eva tenia la seva parella, en Josep, que anava en cotxe seguint el camí primitiu. Al grup ens va fer molta il·lusió quan en Josep vingués al nostre encontre quan faltaven 2 o 3 quilòmetres per arribar a Ocádabo, amb diverses botelles d'aigua freda. Amb la calor que pegava aquell dia, a aquella hora, l'aigua que ens va portar en Josep ens va sentar de glòria. Moltes gràcies, Josep. Venga, chicos, chicas, vamos pasando. Ah, pasando natural. Claro, Como si no. nada. Etapa guapa, uns boscos molt guapos, menys mal. Ja pensava que estava... no sortirà alguna meiga o alguna cosa d'aquestes, una santa companya, com diu l'Albert, però bueno, això ja és més maco. Hòstia, que me la foto, hòstia. Altre consell, planifica el teu camí amb molt de temps. Segons dades oficials de l'Oficina del Peregrí de Santiago, l'any 2023 van fer el camí primitiu unes 21.000 persones. L'any passat, el 2025, en varen ser gairebé 28.000, representant un 33% més respecte al 2023. Nosaltres vàrem planificar i fer totes les reserves als hotels per a aquest camí al febrer de 2023. Dormien en hotels per poder descansar millor, ja que els albergs al mes d'agost estan més plens i en els que són de titularitat estatal no es pot reservar amb tanta antelació. Això ens va donar molta tranquil·litat per poder disfrutar de cada etapa sense presses.
ja sortim de Lugo amb 2 peregrins menys perquè menys del grup, perquè han hagut de partir. Albert. Giorno per la mattina. Salimos de Lugo. Estas nubes no sé yo. Estas nubes no sé yo. Cuidado, cuidado. Hola, buenos días. A ver, Julio, ¿cómo dice la canción? Que se llama soledad. Bueno, los últimos 3 del camino. Eva por aquí. Don Julio por allá. El fotógrafo oficial del grupo. El comentarista oficial. Sí, el entertainer oficial. ¿Y qué excusa puedes darme si faltaste y mataste la esperanza que hubo en mí? Y qué ingrato es el destino que me hiere, y qué absurda es la razón de mi pasión, y qué necio es ese amor que no se muere, y prefiere perdonarte tu traición, y pensar que en mi vida fuiste flama, y el caudal de mi gloria fuiste tú. Y llegué a quererte con el alma y hoy me mata de tristeza tu actitud. Ole. Cuac, cuac, cuac. Venga, ya está.
fa 10 minuts que hem sortit de l'hotel. La darrera etapa. Ens queden menys de 20 quilòmetres per arribar a Santiago. Una gran experiència. Molt recomanable. Recomanable per tothom. Una mica de preparació i ganes i un espectacle. 19 quilòmetres. Vinga, adelante. Bon dia a tothom. Grupito que nos hemos juntado con 2 gallegos, sitios bonitos. Ya nada, llegando, quedan 10 kilómetros como mucho y estamos en Santiago. Bé, a 5 quilòmetres ja de Santiago i acabem d'arribar aquí al monte... Com es diu aquest monte, Julio? Monte do Gozo. O Monte do Gozo, aquí antes de llegar al camino de Santiago. Santiago queda ya en el fondo. Y ya nada, ya al camino le queda nada, una coletilla de 5 kilómetros. Venga, Albert, entrando en Santiago, aquí el burrito de Rec, entrando en Santiago. Míralos, qué celestes. Y en la retaguardia, Eva, arribem, venga. Estamos entrando en Santiago, pero resulta que quedan 4 kilómetros. Pero bueno, 4 kilómetros son muchos. Venga, ánimo. Bueno, ya llegamos aquí a Santiago, ahora ya a unos pocos metros del Obradoiro, la catedral, y por aquí va nuestro buen amigo Santi. Julio. Sí, bueno, ya contigo no quiero ni hablar ya. Dani, Eva por ahí, y nada, y todo el grupo aquí, pues eso, ya entrando ya los últimos metros de estos 13 días intensos, sí. Entrando. Ahí está el gaitero. ¿Qué tal? Mucho gusto. Bueno, aquí estem alguns dels supervivents. Tenía que comprar la tira eso, las tenía antes de salir.